Hem agafat un cotxe de lloguer al Centauro. Anàvem a Doñana, però ha plogut molt. Segurament anirem per Sevilla i continuarem voltant per aquí. Bueno, al final anirem per Sevilla. Aquí? A Espanya, feixi, i després ja tornem aquí. Dia 1, i encara estem aquí. No, dia 2. Una miqueta pel carrer. Palmas, palmas. Hagamos palmas. Ja anem al Mercat de Triana. Ja ho tenim per aquí. No, perquè avui és festa. Anem cap allà. Aquí, mentre els guies es decideixen. Callejeamos. Tenen un tramvia que està en aquest carrer principal, que és l'Avinguda de la Constitució, i aquesta és Santa Maria de la Sede, la catedral de Sevilla. Vull anar en cavall. Vull anar en cavall. Vinga, doncs anirem. El Romero i el Tomé. Vine. Carrers on et pots perdre i disfrutar dels diferents colors que té Sevilla. Carrers estrets, veieu aquí? És l'antic Rincón del Beso, pues... No hi ha sortida. Hi ha molts carrers sense sortida. I ara ens comença a ploure. Ens està plovent. I hem arribat al carrer de l'aigua. Jardines de Murillo. Al final acabem comprant paraigües. Vinga, Rob. Com la mama. Mira, ui, quin paraigües més xulo. Passats d'aigua. Vent fred. I ara fem un tour amb la Blanca per Triana. El pont d'Isabel II. És el pont de Triana, però el pont d'Isabel II. És el pont més antic construït amb ferro que existeix a Espanya, que és el pont que anirem fins a Triana, el pont de Triana. Maestranza, la Torre de l'Oro, l'Església de Santa Anna, una rèplica del vaixell Victòria, que va ser el primer vaixell que va donar la volta al món, de Magallanes. La Torre Sevilla o Torre Pelin, que s'assembla a un pintallavis. Claro, tiene la punta que está como cortada, como un... La plaza del Alto, claro. I l'entrada a Triana. De Santa Maria del Carme, que és la patrona dels pescadors. El mercat de Triana està damunt de les ruïnes del castell de Sant Jorge. Aquí va néixer el flamenc, que és la unió de tres cultures, que és la musulmana, la jueva i la gitana. I va néixer el flamenc. I aquí a Triana, el tercer més ric de Sevilla, per viure. Carrer Betis, dels carrers diuen més bonics de Triana. Aquest és el carrer. Pont de Triana. Guadalquivir, que significa riu gran, i també es deia riu Betis, que era dels romans. I aquí practiquen el rem, perquè és un canal, aquesta part del riu. Guadalquivir és un canal on podem practicar rem. És ideal per practicar rem, perquè no puja el nivell de l'aigua. Un naranjo amargo. Veus? Tenen dos parts de la fulla, tenen com dos parts. No, aquesta no. I és una barreja entre llimona i taronja. Ho feien servir per uns bitxitos, que d'aquesta manera treien com un oli i els bitxitos no es propagaven i podíem evitar malalties. També perquè venien de Xina, deien les taronges, i que tenien la taronja la possibilitat de fer pólvora o de fer xispa. Li diuen taronja amarga de Sevilla. El carrer Pureza. Esperanza de Triana. Vamos por aquí.
El carrer de San Jacinto, que es el carrer principal de Triana. Nah, on estem ara? Ara estem a punt de dinar. Pernilet, i ens posarem així de guapos. I aquí tenim la cuina. I tot superbé. Sí, sí, no, no. Plaza de España. Madre mía, quina plaza més gran. ¿Cómo es diu aquesta plaza? Plaza de España. Plaza de España. Quina passada. Impressionant, super xula. I ara pujarem per les escales fins a dalt. Ara agafarem una barca. Agafarem una barca! I hi ha 1.000 peixos! Que guai! A la barca. Vinga, remar! Molt bé! Mira, mira, mira que bé que remen ells, eh? Molt bé, ells anen molt bé. Tope! Vinga, Roc, dona-li canya. Mireu, estem a Sevilla, plaça d'Espanya, aquí a Sevilla. I mireu que bonic, tenim ànecs, mira. Ai, que me pica. Bon any! Bon any! Capitán Pescanova, vinga. No, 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 vosaltres. Vinga, Roc, has de donar-li més canya. Vinga, que només teníem mitja hora i estem a l'altra banda. Mira fins on hem d'arribar, allà baix. Mare meva. Corre. Ja, és el final, és la final. Los dos campeones, corre, guanyarem. Tornem a la Universitat de Sevilla. I ara anem cap a la catedral i anirem al carrer Sant Eloi a fer unes tapes. Foto? Una foto. Sí, una foto, vinga, poseu-vos. Pues por eso mismo, allá una foto. Mireu quanta gent, mare meva, quanta gent. Mireu les llums de Nadal. Les setes, però mireu quanta gent per poder mirar-les. Ahí, ahí, ahí. Ai, mireu, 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 que surt. Mireu aquí. Bueno, ya San Eloy, anima a sopar. Madre mía. Tot aquest fum és de les castanyes. De postre és un gelat. Tu cap a tot el que? Mireu les setes, mami. Mireu quina passada. Madre mía. Mireu quina construcció més xula, les setes. Doncs aquí tenim les setes de Sevilla. Mireu quina passada de macroestructura que hem fet aquí. A veure, Roc, què has comprat? Del Minecraft. Vale. Bueno, y ahora ya a dormir. A dormir.